vosaltres, perquè vam començar aquesta campanya electoral, i ho vam voler fer així, visualitzant-ho encara més, anant a visitar o venir-vos a veure, venint-vos... Déu, companys, venint-vos... Déu, és un esmorzar llarg, venint-vos... Vam començar la campanya venint-vos a veure a la UGT. I acabem la campanya esmorzant amb la UGT i amb tots vosaltres. És l'últim dia de campanya estrictament amb actes, perquè demà és un dia, el divendres, que és un dia mediàtic en el que només estaré en tots els mitjans de comunicació, ràdios i televisions, que és el dia que ens toca. Vam començar el partit més petitet el dilluns i acabarem demà amb nosaltres, i per tant estaré tot el dia tombant, no podré fer actes ni mítings ni res per l'estil, per tant el tinc destinat a això. Per tant, el primer i l'últim acte que hem fet el Partit Socialista ha estat amb vosaltres, amb la gent normal, amb la gent treballadora, amb la gent que té il·lusions, amb la gent que té problemes, en definitiva, amb la bona gent, amb la gent normal del nostre país. A diferència d'altres partits, per exemple, Convergència, un candidat de cap de llista que ve de Barcelona i que l'han posat encapçalant la llista aquí, la primera visita que va fer, quan li van veure, va ser amb l'arquebisbe, i avui acabarà amb una reunió amb empresaris. I el PP, que segurament ni us ha vingut a veure, per qüestions òbvies. Cadascú defensa els interessos que defensa i nosaltres ens sentim molt orgullosos. I jo crec que val la pena, la política val molt la pena, i aquestes eleccions no podem fallar i ens hem de mobilitzar. I ens han estat dient durant molt de temps que tots som el mateix, que no val la pena anar a votar, que tots els partits polítics... No som el mateix i vosaltres millor que ningú ho sabeu. Hem estat treballant durant aquests 4 anys per transformar el nostre país. Hem estat treballant i creiem que ho hem aconseguit, que ho hem fet d'una forma raonablement bé, transformar el nostre país, transformar Espanya, transformar Catalunya, transformar Tarragona en el seu conjunt. Invertint més que mai en tots els espais, en tots els àmbits, en l'àmbit de les infraestructures, que és molt important perquè la nostra economia, que té un potencial espectacular, continuï creixent, continuï sent dinàmica, continuem generant llocs de treball i riquesa amb l'objectiu de poder redistribuir millor, que és la nostra última finalitat. Hem invertit també, com mai, en investigació, en recerca, en desenvolupament, en formació pels joves, pels treballadors, amb més beques, perquè puguem tenir gent més ben preparada per assumir llocs de treball amb responsabilitat, amb una economia cada vegada més global i que no es basi només en uns pilars en els quals està basada la política econòmica del Partit Popular. I creiem que ho hem fet bé, raonablement bé, però que necessitem consolidar tot això que hem fet en aquesta darrera legislatura, aquests 4 anys. Necessitem 4 anys més per seguir transformant el nostre país, per consolidar tots aquests avenços. I especialment en l'àmbit social. Si per alguna cosa es caracteritza el nostre partit i es caracteritza l'acció de govern socialista, és perquè tornem a pensar en les persones, en els ciutadans normals al carrer, al dia a dia, els treballadors, que són els grans oblidats de les polítiques de dretes, els grans oblidats del govern del Partit Popular, que durant 8 anys de trist parèntesi de la nostra història democràtica van deixar de pensar en els ciutadans.